el canvi climàtic el que ens està dient és que una realitat que ja teníem en el territori valencià se va agreujar. O sigui, anem a patir períodes de més sequera i anem a tindre episodis extrems de tormentes i de tempestes fortes molt més agreujades, sobretot en la zona costera. Ens afecta a tindre que gestionar molt millor aquesta aigua i aquests cabals hídrics per a l'agricultura, per a l'aigua de boca i sobretot tot el que són la zona de biodiversitat d'espais hidrològics forestals. Quan una zona se desertifica per falta d'aigua, que fa que aquesta biodiversitat es perda i que, a més, després se neteja el terra per culpa de grans tormentes i perd els nutrients necessaris per a tornar a aparèixer en el nostre territori, doncs tenim un problema de sòl perdut, de biodiversitat perduda, que difícilment és recuperable. Et preguntava per les accions públiques, no? Que calen per afrontar aquests desfiaments, aquests reptes que representen, no? Que ens has explicat tant de la sequera com de la desertificació. Jo crec que així en el tema de l'aigua és quasi com el tema del canvi climàtic. És un tema totalment transversal que, a més, té la complicació o la complexitat de que les competències en la gestió del cicle hidrològic estan molt repartides. Tot el que passa dins d'un municipi depèn d'aquest municipi, que és un municipi que igual no té els recursos financers o l'interès polític de tractar el tema en la gravetat que té. Unes competències també a nivell autonòmic, tant en potabilització, depuració, o sigui, és cert que a més de coordinació i de suport a les entitats locals, una competència també molt important en tot el que té a veure a nivell estatal del que són les conques hidrogràfiques. Per exemple, les conques hidrogràfiques són les que donen el dret d'ús d'aigua per a agricultura o són les responsables de la recuperació d'aixòs conques hidràuliques, o sigui, el que és el llit del riu i tota la zona de foresta al voltant d'ells. Nosaltres, a nivell autonòmic, podem dir que també estan repartides perquè tenim una conselleria d'ordenació del territori, una conselleria d'agricultura, emergència climàtica i transició ecològica. Tots estem d'alguna manera alineats i treballant en una revisió de la gestió del territori. Des de la Conselleria de Territori estan actualitzant molts dels plans d'acció territorial i ahir treballen la identificació, o sigui, com s'ha de gestionar les infraestructures verdes, com hem de treballar el tema de la mobilitat en aquests territoris, quina gestió se fa dels àmbits estratègics que n'hi ha. I nosaltres, per la nostra banda, també tenim la Direcció General de l'Aigua, que està treballant molt en una gestió integral del cicle de l'aigua. En el tema de la desertificació, ahir també tenim més factors. Per exemple, estem parlant de zones que pel canvi climàtic s'incendien molt més fàcilment. On tens un incendi, les possibilitats i el risc de desertificació és molt major. Doncs ara tenim l'estratègia Mosaic i els plans locals de prevenció d'incendis, on tots els municipis forestals han de fer els seus plans i després aplicar aquests plans en mesures. S'està fent un acompanyament tant en el disseny com en la implementació d'aquestes mesures. En els parcs naturals també estem fent una revisió dels plans d'ordenació de recursos naturals i dels plans rectors d'usos i gestió dels parcs naturals. La PAC hauria d'incidir en aquestes qüestions, hauria de ser més sensible, és a dir, apostar més en les seues ajudes mirant al risc de desertificació. Des de la Comissió Europea sí que s'està intentant apostar pels ecoesquemes i l'ecocondicionalitat en les ajudes agràries, però ara, a més,
totes les polítiques que ixen d'Europa i, per tant, les subvencions, estan molt relacionades, íntimament vinculades al que es coneix com el Pacte Verd Europeu. O sigui, ara ja no n'hi ha cap política europea en la qual no tingues que alinear-te en el Pacte Verd Europeu, on la mitigació i l'adaptació són fonamentals. La PAC en aquests moments s'està revisant, se vol revisar en una perspectiva i en un pes molt gran de l'ecocondicionalitat i del tema ambiental, i que qualsevol gestió o planificació de l'ús de l'aigua sense entendre quina és la capacitat hídrica que tenim i cap a on anem no té sentit. O sigui, és abocar-nos a un sistema que col·lapsarà. Aleshores, jo crec que sí que des d'ací s'estan fent polítiques de gestió hídrica. Ara mateix en la Direcció General d'Innovació i la Direcció General de l'Aigua, també nosaltres, i en el sector empresarial, el sector agrari i organitzacions no governamentals estem llançant una iniciativa que es diu Smart Water, que està dins del programa operatiu. El programa operatiu, diguem-ne, que són els fons europeus que arriben al territori valencià, hem de dir per a què els volem. O sigui, hem de dir. Comentar també que dins del sector agrari no és ja tan sols l'ús de l'aigua, o sigui, com arriba l'aigua al camp, sinó com se gestiona dins del camp i quin tipus de producció fem. Tenim unes escoles d'enginyers agrícoles, d'enginyers agrònoms, una sèrie d'instituts d'investigació dins de la universitat, però també l'IBIA, que depèn de la conselleria, on s'està fent moltíssima investigació i transferència d'aquests coneixements per a trobar espècies més resistents, espècies que necessiten menys aigua, que necessiten aigua igual de no tanta qualitat. Moltes voltes el problema de la baixada de productivitat agrària es deu a que l'aigua té massa salinitat o no té prou qualitat. També s'està treballant en espècies que siguin més resistents i que puguem fer créixer en condicions d'estrès hídric o de... Quines recomanacions, quins consells o quines idees haurien de tindre en compte la societat en el seu conjunt? A veure, jo crec que hem de tindre en compte que l'aigua és un bé escàs, que efectivament cada volta anem a tindre menys, que a més no és sols ja la quantitat, sinó també la qualitat, que l'hem de cuidar, que no podem malbaratar. Des del projecte de llei que tenim de la llei valenciana de canvi climàtic, volem establir també un sistema d'informació, per exemple, de petjada hídrica, d'entendre que quan tu consumeixes un producte, i aquest producte o aquest servei està gastant una quantitat d'aigua que pot ser més o menys eficient, que el ciutadà estigui informat i pugui escollir també de quina manera cuidar el medi ambient. Jo crec que l'esforç l'estem fent tots, però sempre ens fa falta als que estem en l'administració i en els llocs polítics que n'hi hagi una societat crítica i demandant i que ens exigisca aquestes mesures i aquestes línies